Seguim. El contrari, allò contrari de tot això que estem dient que és roïn, és una altra opció, és una opció més sana, més justa amb el planeta, i que és respectar la natura i cuidar el medi ambient en tot allò que fem les persones cada dia, en tot allò que farà cadascú de vosaltres cada dia al llarg de la seva vida. Per exemple, un exemple de coses bones que podem fer, un seria, per exemple, reciclar. Un altre, no llançar a perdre l'aigua. Un altre, estimar-vos el vostre poble i els paisatges que teniu en el vostre poble i en la vostra missa. Exacte. I un bon exemple, molt bo de cuidar la natura en este poble, que té molts bancars, té moltes zones d'agricultura al seu voltant. Veritat que hi ha molts bancars al voltant del poble? Doncs un exemple molt bo de cuidar la natura és l'agricultura ecològica. I què és això de l'agricultura ecològica? Algú sap el que és l'agricultura ecològica i què té a veure? No exactament. L'agricultura ecològica és una manera de conservar el nostre entorn d'una manera molt especial. Aleshores, hi ha moltes maneres de fer l'agricultura. L'agricultura ecològica utilitza adobs naturals. Amb tota aquesta vida dins dels nostres sòls, dins de la nostra terra, el que estem fent és que els nostres sòls siguin més fèrtils, d'acord? Siguin més fèrtils, hi hagi més possibilitats d'augmentar la fertilitat, que siguin més bons a la llarga.